Avui comença una festa molt especial per a nosaltres, perquè d'aquí poc ens anem d'aquesta meravellosa escola. Daniel, com un bon mag, vareta de mag. Vinga, amb força, molt bé, així m'agrada, ja està. 1, 2 i 3. Hola, Daniel! I ara, màgicament... Ensenya. Vinga, un altre número de xifra que no vegis, sisplau. Ha sigut culpa de... 1, 2 i 3, ja! Pensa en el teu número. A la primera porta sona. Pensa només en el teu número, La segona també. Ja està. Quin és el resultat? 1174. Agafa la punta. Tu l'altra. Mira, apreta. Feli, venga! Por aquí. Pica la corda. Ahí. Mira, Feli la pilla la primera. ¡Ah, qué pena! ¿Sabes lo que puedo notar? Anotar. Donen fe. Diuen, dono fe. Posa't amb la xaqueta, Eva. La Eva serà la vigilanta, la que no entri ningú. Vinga, 1, 2! Baixeu, cortina! No puc. Nens i nenes de sisè, heu treballat de valent. Sou uns cracs! Us dono la més sincera enhorabona perquè tot el vostre esforç us ha portat fins aquí. Sempre tindreu obertes les nostres portes. I ens motiva quan ens ho ensenya ella. Ens ha ensenyat molt bé l'anglès. Li fa una por sovint, però després s'ho passa molt bé amb nosaltres. Per nosaltres és com si fos un pare. Ella sempre està quan la necessitem. També ens agrada quan ens feia bromes o quan feia màgia. I m'agrada molt les seves anècdotes que explica i els trucs d'ortografia, com ava, ava, ava. I ens donava petonets. Carmen, la millor cuinera...